moltíssimes gràcies. Em fa molta il·lusió estar avui aquí amb vosaltres. Moltíssimes gràcies, de veritat. Bueno, també us vull demanar disculpes perquè us estic parlant en aldeano. I, bueno, és una varietat dialectal de l'aldeano, no és aldeano pur, és una llengua molt diferent al valencià, o que alguns diuen que és molt diferent al valencià, per això us demano disculpes per si no m'enteneu. També, ja que estem en aquest clima, si hi ha per aquí algun diputat de les Corts, li diria que em faria molta il·lusió tenir una foto que me la faci amb el seu iPhone 6. Avui és la segona vegada que jo estic en aquesta plaça. La primera vegada va ser el 3 d'abril de l'any 2013. Aquell dia vam començar a gravar un programa de Salvados que es deia Los Olvidados. I vam tenir la sort que mai més van tornar a ser Los Olvidados. Us vull dir que només per fer aquell programa ha valgut la pena dedicar-se a això del periodisme. Però també us vull dir que nosaltres no vam fer res especial, no vam fer res extraordinari, només vam fer la nostra feina. Aquí els únics herois són els membres de l'Associació de Víctimes del Metro de València, els únics. Són ells els que han mantingut viva la flama d'aquesta lluita. Sense la seva lluita, sense la seva persistència, ignorada per pràcticament tothom, inclosos els seus governants, cap periodista, cap programa de televisió, per molt compromès que hagués estat, hagués vingut a interessar-se per la seva feina. O sigui que ells són els únics herois. Nosaltres vam arribar aquí a València, va tenir molt de rebombori el que vam fer, però nosaltres no vam ser els primers. Nosaltres, de fet, vam arribar molt tard. Salvados va arribar 7 anys tard a aquesta història. 7 anys tard. Per sort vam tenir companys de la premsa d'aquí de València que també van mantenir viva la flama d'aquell tema, que van estar al costat de les víctimes del metro de València. Companys com la Laura Ballester, del Levante, companys com el Rodrigo Terrassa, del Mundo, altres companys del Levante, altres companys del Mundo, altres companys del País, altres companys del Mediterráneo, i segur que me n'oblido d'altres companys de la premsa de València. Ells van decidir un dia posar-se al costat del ciutadà i no del poder. I això és el periodisme, estar a prop del ciutadà. Quan més a prop del poder estem, més lluny estem de vosaltres, i més lluny estem del periodisme, i més a prop de la propaganda i de les relacions públiques. Vull recordar avui a 3 persones. Una és un col·lectiu. Són els companys de la productora Barret Films. Sense la seva feina, sense la seva generositat de prestar-nos tot el que ells havien fet a nosaltres, mai s'hagués pogut fer aquell Salvados. Aprofito que estan aquí els nous governants. Si volen reobrir Canal 9, jo posaria algú de Barret a dirigir-lo. No ho farien pitjor que els que hi havia.
recordo d'aquell dia, del 3 d'abril de 2013, quan va acabar la petita concentració que hi havia aquí a la plaça, la vam travessar amb el Dani Fabra, un dels companys de Barret, i passàvem per aquí pel mig de la plaça i jo li vaig dir: hòstia, Dani, dic, no podrien haver-se buscat una plaça més petita? Dic, perquè clar, és que aquesta plaça és massa gran, és molt xicoteta. Xicoteta quiere decir pequeñita, lo digo para... I jo li vaig afegir al Dani, tu creus que la podrien omplir? I ell em va dir, i per què no? I al cap d'un mes, aquesta plaça estava plena a rebentar gràcies a vosaltres. Perquè aquell dia es va fer una cosa més important que la justícia ordinària. Aquell dia es va fer justícia social. Aquell dia València va despertar. Aquell dia València va dir prou. Aquell dia València va dir basta, nunca más, mai més de mirar cap a un altre cantó, mai més de no solidaritzar-nos amb uns familiars que estaven patint un dolor que podríem haver patit qualsevol de nosaltres. Mai més d'uns governants que no només eren presumptament corruptes, sinó que també eren prepotents i soberbis, que mai van tenir la decència de venir a aquesta plaça. No van saber llegir, no van saber llegir el que estava passant en aquesta plaça, perquè es creien impunes, perquè es creien eterns. I aquí cap governant és etern, ni els que hi havia ni els que han arribat ara, cap. Vull recordar-me també d'una persona molt important. És el símbol de tota aquesta associació. És la Beatriz Garrote. Gràcies, Bea. Moltes gràcies. Gràcies pel teu exemple. Gràcies per la teva dignitat. Gràcies perquè amb persones com tu aquesta societat és millor. Perdó per haver-vos oblidat tant de temps. Gràcies, Bea, per demostrar-nos que l'única lluita que es perd és la que s'abandona. Gràcies per demostrar-nos que a vegades es fan realitat 3 paraules que són sí, se, puede. I no em vull oblidar d'una tercera persona també molt important en tota aquesta lluita. Aquesta persona és un ésser humà que jo no conec personalment, però que ha sigut vital. Jo aquesta persona només la conec telefònicament i aquesta persona és el hermano de Juan Cotino. M'agradaria... No calen xiulets. No calen xiulets, de veritat. Jo recordo aquell dia que nosaltres havíem trucat al germà del germà i no ens havia agafat el telèfon, ens va tornar la trucada, aquella persona, i jo el vaig agafar, vaig dir: Juan Cotino, sí, soy yo. ¿Es usted Juan Cotino? Mire, le llamo de Salvados. No, soy su hermano. És un moment, és un instant que jo crec que en aquest instant es barreja la tragèdia amb la comèdia. Com va dir el jugador del Barça, Gerard Piqué, Kevin Roldán, contigo empezó todo, jo puc dir, hermano de Juan Cotino, contigo empezó todo. I ja acabo. Vull acabar recordant els versos d'un poeta de Burjassot, que per mi és un poble molt important, i us diré per què.
Burjassot per mi és un poble significatiu perquè Burjassot va ser el primer lloc on jo vaig veure actuar a Xavi Castillo. Era dels pocs llocs on el deixaven actuar. Ara crec que ampliarà el mercat. Aquell dia a Burjassot es celebrava una d'aquestes gales impressionants de la revista cartellera Túria i jo vaig poder... Li donaven un premi a l'Associació de Víctimes del Metro i jo vaig poder conèixer el Xavi Castillo. El poeta, com molts de vosaltres ja sabeu, és en Vicent Andrés Estellés i va escriure... I Vicent Andrés Estellés va escriure això: no et limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No en faran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. Moltes gràcies.